Quan anem a la muntanya hem de saber quines condicions meteorològiques ens podem trobar i com ens poden afectar. Cal anar preparades i segures i ser conscients que els canvis de temps poden ser ràpids i sobtats. Encara que al fons de la vall el dia sigui calmat, als cims el vent pot bufar amb ganes. Les ratxes de 70 km/h us poden desequilibrar en una encresta, via ferrada o escalant. De més de 90 km/h us pot costar avançar amb normalitat. A la motxilla mai s'obre una capa de roba tipus paravent. Quan fem muntanya hivernal i hi ha vent i neu nova, ens podem trobar amb el torb, el que dificultaria la nostra visibilitat. La temperatura cal tenir-la ben en compte, tant quan fa molt fred o quan apreta la calor. El fred, amb vent i humitat alta, incrementa la nostra pèrdua de calor corporal. La nostra sensació de fred s'agreuja i tenim més possibilitats de patir congelacions i hipotèrmies. Amb calor en excés, cal refrigerar el cos de manera suficient, sigui amb roba adequada, bona hidratació o evitant l'exposició al sol. Si feu curses de muntanya, la bona regulació de temperatura corporal és un aspecte molt important a tenir en compte i moltes vegades difícil de gestionar. Recordeu que podeu patir rampes, marejos i fins i tot pèrdua de consciència. Teniu moltes eines per informar-vos sobre les condicions meteorològiques quan aneu a fer muntanya. Sigui abans de la sortida o durant la vostra activitat. Gaudiu de la muntanya amb respecte i seguretat.